Des d'una perspectiva molt diferent del Camí de Santiago, però hi ha 3.000 voluntaris en aquests moments en aquest país que estan treballant per dissenyar una ruta per tots els territoris de parla en català. És un procés que durarà entre 6 i 7 anys fins que estigui definida aquesta ruta estable. Realment, la iniciativa parteix d'una entitat de Cardedeu i la lentitud és perquè decideixen a cadascun dels punts quin serà la part del territori que recorrerà. Nosaltres hem volgut veure com es prenen aquestes decisions i per què. Deia el poeta que el camí es fa caminant i això és justament el que fa tothom que vulgui participar en la construcció del que s'ha anomenat el camí. Es tracta d'un projecte d'itinerari a peu que vol enllaçar totes les comarques de parla catalana. Per on passarà concretament encara s'ha de decidir, però a grans trets l'itinerari dibuixarà aquesta mena de buit irregular sense principi ni final. Una primera estimació és que pot rondar els 4.000 quilòmetres, que poden suposar a ritme planer, allò de 15 quilòmetres per dia o així, que està a l'abast de tothom, poden ser entre 6 i 8 mesos, fer-lo tot, completar-lo tot sencer al llarg de la vida, o, per què no, tot seguit, si qui vulgui pugui. El camí passarà per cada capital de comarca i estarà senyalitzat. Vol aturar-se en punts d'interès paisatgístic, social, històric o cultural, com és el cas aquest cop del Castell de Montsoriu, una de les més importants fortaleses medievals catalanes. Al pas del camí es trobaran allotjaments i restaurants amb gastronomia local, com també, si es vol, es poden demanar les explicacions d'un guia. La filosofia d'aquest camí és que no és només una ruta marcada, sinó que és un camí amb ànima, per dir-ho així, que és la gent de cada lloc i la connexió, la vertebració del país també a nivell social. Una ànima, la del camí, que és la gent i allò que en puguem aprendre. A Arbúcies, per exemple, escoltem la història centenària de l'anomenat Arbre de la Llibertat. Que era un arbre que ja els donava ombra, que els nens hi podien jugar sota. També és la gent que viu en cada territori qui decideix per on passarà el camí. Organitzem una primera reunió convocant entitats i a la gent en general del poble per veure una primera proposta de ruta. Sempre la decidim per consens de la gent, entitats i de les administracions. I de fet està resultat molt fàcil, el consens s'hi arriba fàcilment. És poc tros, però és una mica dret. Es tracta de dissenyar un recorregut fàcil i apte per a tothom. El camí es defineix com una aposta pel turisme cultural sostenible i desestacionalitzat, que pot servir per revitalitzar algunes comarques. Cal no oblidar que el Camí de Sant Jaume, per exemple, és la primera indústria de Galícia. Perquè això pugui ser així, cal que hi hagi tota la infraestructura ben lligada, s'editarà una guia en paper, hi haurà una guia també per internet que ja comença a poder-se tastar dels primers trossos que s'estan fent. Un podrà escollir a fer el camí tot sol, que és una opció, i a més molt interessant i molt recomanable, si més no algun tram, jo ho recomano molt, però també, perquè no, en família, amb amics, amb grups. Com en el Camí de Santiago, els que facin el camí tindran un carnet que s'anirà segellant a mesura que avancin. En aquest cas, però, basar el sant voldrà dir haver tornat després d'un llarg viatge al punt de partida. Des de dijous